Esteu preparats pel conte d'avui? Però abans, raspalleu-vos les dents. I si tot fos tan senzill com somiar? Somiar, imaginar com a possible o realitzable alguna cosa que no és d'esperar, de molt difícil realització. Un hipopòtam que vola, serps que parlen i cargols al ventre d'un cadell de tigre. Deixa que et vingui la son, deixa que et vingui la imaginació i potser, així, tornaràs a ser un nen. Deveu pensar que aquest és un terrat normal, oi? Doncs no, aquest terrat és màgic. Cada nit, quan estic a punt d'anar a dormir, sento una veu que m'explica un conte. De vegades em ve veure un gall que de tant cridar es queda afònic. D'altres, un cadell de tigre que li encanta menjar cargols. De vegades ve un gripau que li agrada fer surf pel riu. I si no, un hipopòtam que vol aprendre a volar. De tant en tant ve un cocodril que té unes dents que semblen diamants. I si no, un cranc tan presumit que no para d'emmirallar-se al mirall. I a vegades, quan és molt fosc, ve un paó de colorins que em fa companyia fins que em quedo dormida. Voleu saber què és el que em diuen? Ara us ho explico. El tigre que menjava cargols. Fa molt de temps, un cadell de tigre va néixer a la jungla. La mare, que volia que creixés sa i fort, cada dia sortia a caçar perquè el petit tingués tot el menjar que volgués. Però ell no tenia gana. Si no menges, no creixeràs, li deia la mare. Mare, vull sortir a caçar jo i no penso menjar res que no hagi caçat jo, va replicar-li el cadell de tigre. I així va ser. Com tot decidit, va fugir de casa. Primer va anar a la sabana, però les girafes eren massa altes per ell. Després va anar a l'esplanada, però els elefants eren massa grossos per ell. Més tard va passar pel riu, però els peixos eren massa ràpids per ell. Al final va marxar cap al bosc i darrere d'uns matolls va veure un parell de cargols. Uau! Ja sé què puc caçar! Va exclamar el cadell de tigre. Els cargols no són llargs com les girafes, ni grossos com els elefants, ni ràpids com els peixos. I se'ls va menjar d'una queixalada, primer un i després l'altre. Però els cargols, que es van amagar dins la closca, van sortir disparats de la panxa del tigre quan aquest es va tirar un pet. Amb tanta mala sort que van treure l'ull esquerre d'un pobre elefant que passejava tranquil·lament per allà. L'elefant, tan gros i corpulent com era, va caure ben llarg al terra. Paf! I així va ser com un cadell de tigre va caçar un elefant. I des d'aquell dia, la mare tigre el deixa caçar amb ell. Fi. I vet aquí un gall, vet aquí un tigre, que ja s'ha fos aquest llibre. I vet aquí un tigre, vet aquí un gall, que la lluna ja fa un badall.